I per tant jo crec que el paper dual que té el sector assegurador i el sector proveïdor cada cop hauria de ser menys dual i cada cop hauria de ser més potent. Per tant, jo crec que en aquests moments el sector sanitari privat a Catalunya té un potencial més que notable respecte a d'altres comunitats autònomes, un potencial que a més és divers, no estem parlant solament d'importants centres sanitaris hospitalaris, sinó que estem parlant d'importants empreses del sector del diagnòstic biològic, importants empreses del sector del diagnòstic per la imatge, importants empreses del sector de la rehabilitació, de l'oxigenoteràpia, de la diàlisi. Estem parlant d'una part important d'aquest sector també proveïdor de serveis públics i per tant estem parlant d'alguna que hem de preservar de forma molt clara i notòria. Jo sí que a Catalunya. No sabem quines seran les reformes que es poden fer a nivell de l'Estat. No som massa optimistes en aquest sentit. A nosaltres ens agradaria obrir un model assegurador diferent. Seríem partidaris de models molt més europeus, on hi hagués una pòlissa bàsica d'obligada assegurança per aquells que tenen un nivell de renta, una pòlissa catastròfica, on això ens ajuda avantatge. Però jo insisteixo, i amb aquest missatge voldria acabar, reflexioneu, plantegeu un pla estratègic, portem-nos al govern aquest pla estratègic i us ajudarem des del punt de vista de fins allà on tingui d'arribar l'administració. Recomanaria, doncs, a la gent que pogués, que es fes d'una mútua privada? Evidentment. Jo crec que una mútua privada és una solució al sistema de salut pública.